vas intervenir, i que també per culpa teva doncs jo allà a la Fontana hi vaig aparèixer, al cap de 8 dies vàreu venir a casa, que em venia simplement a donar les gràcies perquè jo havia anat en aquell acte. El dia de la Teresa Pàmies. Sí, simplement això. I era un home que això el preocupava. I estava molt intrigat perquè deia la Teresa Pàmies. Què havia dit la Pàmies? Sí, aquella senyora, sí. Diu, aquests comunistes no em fan cap nosa a mi, deia. No li va dir que havia parlat bé, eh? Aquests comunistes no em fan cap nosa. Ell tenia unes obsessions amb això. O sigui, Itàlia n'era una, que en parlàvem sovint. Grècia. Però tenia aquell temps que havia d'anar a aquella illa. Sí, a Zakynthos. A Zakynthos. I havíem d'anar. I deia, anem-hi! Home, si no plau. És que vostè el diumenge hi ha missa. Jo no, vostè sí. Diu, i quedarà parat perquè aquell pope, diu, parla contra Aristòtil i Sòcrates com si encara fossin vius. Quedaria meravellat vostè. El noticiero universal, el temps d'en... Qui era el mitjà? Enterín. Enterín. Enterín, un dia varen venir allà i ja havien arribat a un acord concret per portar-lo a Grècia de corresponsal. En Pla tenia 82 anys. Va ser la família en Vergés, en Zera, els que el voltaven per allà a Palafrugell, que li van fer desdir, però l'home estava... Només tenia una obsessió, que era passar a l'estació de Milán. Semblava que com hagués passat Milán, ja estava. Sí. I llavors, bueno, jo un grec ja sé demanar una truita i un got de vi, i no necessito per res més. I deia que volia anar aquí a Sante, o Zakynthos, o segons en dius, perquè diu que és l'única grega que no hi havia ruïnes. Perquè allà només hi havia oliveres i quatre vinyes. Diu, però, diu, Grècia, diu, és ruïnes arruïnades, tot. I no. Però hi va haver una altra cosa, a part d'aquestes, que tenia por, que era que també a Zakynthos no hi havia cap sucursal bancària. Ah, sí, sí. I no li podien passar. Ah, sí. I per pagar com ho farem, això? Com ho farem, això? Oh, escolti, escolti. Vostè, sí, vostè és de Barcelona, en sabe molt, però com ho farem per pagar? Deia. Tindran pas a pagar-me allà, deia. No? I això també el tenia una mica preocupat. Deia que tenia, algun diner a Perpinyà, perquè és la primera etapa de l'exili. I n'hi tenia algun. Això, els diners eren una obsessió, eh? Una obsessió. Ell explica aquella anada a Sant Feliu i a les Planes, que va fer anar a comprar les botifarres, sí, de la carn. Veníem de Sant Feliu de Pallerols i vam anar a dinar a les Planes, en una casa que tenia una Gallens. I va dir, avui pagaré jo i quedaran parats, deia. I arribem allà, ens assentem a taula, i diu, ve una noia allà, l'Assumpción, era allà, algú d'això, i diu, què hi ha per dinar? Diu, escudella, arròs, canelons, que ni tant, ja la sento! Escudella, diu, sí, escudella, i sobretot cigrons, molts de cigrons! Li vam portar l'escudella, vam menjar dues cullerades comptades i vam portar quatre cigrons, un tall de botifarra i una mica de carn d'olla. No va tastar absolutament res. Nosaltres els altres vam menjar, no sé, vam menjar arròs, costelles, bueno, tots... Érem quatre que vam apartar fort, vam veure una ampolla de vi paternina i llavors a l'hora del cafè, ampolla whisky, ampolla whisky, i s'obre, li va dir. I l'Assumpció ens la mira així, dius, Marta, què és, calte? I llavors a l'hora de pagar, com ho va donar? Mil pessetes. Ei, vés a pagar, pago jo avui. Vaig anar cap allà per voler 2.900 o 3.200. I quan torno, diu, n'hi ha hagut prou, dic, que han sobrat. Bravo! Diu, bravo! I llavors vam marxar i vam anar cap a Mer. I a Mer hi tenia, penso que hi havia una germana, el doctor Mieres, del doctor Verdaguer de Mieres. I hem d'anar a saludar la senyora Verdaguer. I anem a saludar la senyora Verdaguer i quan vam sortir, li diu a la Carme, diu, ara vostè, senyora, amb els diners que li han sobrat el dinar, vagi a comprar 2 quilos de botifarra, aquí. I si et sobra algun, se'n compri 1 quilo per vostè. Això, el dia que un dia vam venir a sopar, que va venir amb en Rafael Nadal, que vam anar precisament a Nadal al Pare de Sant Sebastià a veure'l, acompanyats per ell amb el senyor Pere, i vam venir. I era el dia que li havien comunicat que li donaven el Premi Ciutat de Barcelona. I anava un pèl eufòric aquell dia. Ara cobrarem, i ara cobrarem. I ara diu, en donaran 450.000 pessetes. Dic que no, senyor Pla, són 500.000. Ah, vostè es pensa que almenys no se m'han quedat 10.000 duros a l'estat? I vam seure, i va cridar el senyor Mercader, el Celsia. Mercader, diu, avui el sopar d'aquests senyors el pago jo.
No, deixi estar. Avui ho passa jo. I a més, si voleu algun crèdit, li va dir, ara en tocaré de calent. I després el mal xec li va donar 1.000 pessetes, cosa inhabitual, perquè una altra vegada que ens havia pagat a 3, em havia donat 500. Sí. I va ser... els bitllets de 500 es van inventar perquè el senyor Plata hagués sopars. Sempre pagava 500. 4 sopars. 500, sempre. Pago jo. Doncs aquest dia em va donar 1.000. El que s'obre, dius, què? Això què diu això? I va quedar tan impressionat en Mercader que va dir, diu, clar, diu, senyor Pla, diu, si em dóna això, hem de veure gent pagada. I et vam veure, tu te'n recordes, ja vas, un Weixandó. Weixandó, sí. Sí. 2.800, va, el Weixandó. El Weixandó que valia 2.800. Ah, això el sobre. I després una vegada venint de Suïssa li van sobrar francs, eh? 6 francs suïssos. Era el dia de Nadal, això. El dia de Nadal, allà a aquella casa, hi havia, encara hi és el costum de fer un dinar amb tots els treballadors i les famílies. Allà comença a les 4, eh? Després d'acabar el servei del migdia, a les 4 fem un dinar i tothom se'n va, els clients, i parem tot el menjador per nosaltres, no? I després es fa una mica de xerinol, etc. I llavors a l'hora de sopar es dona festa als casats, etc. Bueno, això. I quan estàvem, eren allà a quarts de 6, que estàvem als postres, arriba l'avi. I... Carai, senyor Pla, d'on ve? Diu, vinc de Suïssa. Vinc de Suïssa amb el tren. Diu, cony, però poca part, aquí Figueres, el tren. Diu, oh, hem baixat a Girona. Diu, per Girona aquí com ha fet? Diu, que ha agafat un taxi. I dic, quan li ha costat? Diu, li he dit que anés a cobrar Palafrugell. Diu, que en Juanito s'agrada. Diu, i el taxista diu, sap què m'ha dit? Diu, hauré de cobrar l'anada a Palafrugell. Diu, cobri el que vulgui. Del tren, diu, venia de Suïssa, diu, he pujat en un vagó, diu que es veu que sabien que arribava fins a Espanya i hi havia tot de xarnegos dormits per allà al passillo. Diu, li he anat a dir al revisor, que han de fotre, això és pas per dormir. I el revisor diu, diu, aquí el CD brullen. Diu, cony, diu, aquests francesos ens falsificaran estalvi al final. On t'anava això? Que l'últim va... Ah, i l'últim va dir, mira, diu, ara diu, li faré una cosa que quedarà pagat. Parat. I ara diu, li pagaré amb divisa, perquè em quedaré 3 o 4 dies aquí. Li va donar 6 francs suïssos. Per 3 o 4 dies. Perquè el senyor Mercader se'ls va guardar. I va dir, si no n'hi ha prou, diu, no li va bé. Diu, guardi, diu, que si ve un cop d'estat encara pot anar a prendre un cafè a Suïssa. Això l'any 74, l'any 75. I llavors ell en feia bocades, això, jo pago amb divises, jo l'any pago amb divises. Jo penso que no haurien d'explicar alguna de clero de les que es puguin explicar, donat que... Que n'hi ha un. Explica. La que vulguis. Deia, els capellans, que són la gent més estranya del món. No, volia explicar aquell de l'abat de Poblet, que està molt bé i és inofensiva. Un dia venien de Poblet 4 amb uns 600. El pic de l'estiu era això. Bueno, van arribar allà assedegats, tots els... I entre aquests 4 hi havia l'abat. L'abat, un altre monjo, fra Bernardí, que es deia, que és un frare que corre, deia, sempre corre, i diu la mera corre allà al forestí. El xòfer, el xofer, perdó, i en Pla. I arriben allà, sedegats el mes de juliol, i en Pla diu, vingui per avant, diu, ara diu, farem l'aperitiu aquí. Diu, i pago jo. Diu, després, vostè se'n va a dinar a aquella taula d'allà, i jo em quedaré aquí. I l'abat diu, senyor Pla, diu, per què tinc d'anar a dinar allà? Diu, perdoni, jo no tinc de fotre de res del que mengen els abats. Sí. Diu, a veure, farem l'aperitiu. Diu, què vol? I l'abat diu, jo diu, una mica d'aigua, diu, que esclar, jo tinc la gorja seca. Diu, aigua, re, aigua, un negroni. I què és això? És una cosa italiana que no li farà cap mal. I 4 negronis allà. Clar, ja, el negroni no sé què hi ha Campari, vermut, ginebra, una barreja d'aquestes. I porten els 4 negronis i en Pla esperant que comencés l'abat, a veure. Se'l mirava de cua d'ull i mirava ara què feia. I tant d'allà parlar, deia, ei, i l'abat agafa el got i en tasta res, un xarrup, res, 3 gotes. Va, li agrada? Diu, sí, senyor. No s'hi acostumi! Li va fotre un crit, diguem. Hi havia una cosa que tots els que havien conegut en Pla sempre l'havien explicada, no? Que de jove era un home perillós, fins i tot per la relació. Era, hi havia ja aquells textos de Riba que parlen sempre en Pla com un pèl d'estraler,
i que feia aquesta mica besada. I en canvi, era, en el fons, era un home amb una gran capacitat de tendresa, no? Sí, però sí. Aquest havia arribat al final, en un moment, que era la persona que impunament li podia dir tot. Hi havia un tema que en plan no suportava que mai de la vida ningú s'hagués atrevit ni insinuar-lo, i que l'engaltava pel troc gros, que és aquell cèlebre casament que no se sap si ho va ser. I aleshores, doncs, un dia, encara me'n recordo, que tu vaja el vas envestir amb això, però un altre, i el camí sí que el recordo, que ell a més li agradava cultivar la seva misogínia, era un antifeminista, que serveixen per perdre el temps, les dones, i això, l'erotisme ho fa perdre tot, i li va dir, o sigui, això, diu, poder també ho diré jo a 80 anys, diu, però m'agradaria saber què deia vostè a la meva edat. I aleshores, a partir d'aquí, li vas tocar el tema aquest del casament, sí, sí, sí. I el deixava suportar aquest, eh? També hi havia un altre tema, molt curiós, que no sortirà mai a les històries de la literatura, que és el de l'espionatge. Aquell espionatge de Cala Nieves de l'Escala. Sí, sí. Que es va posar, va quedar a favor de... contra els nazis, no? Sí, sí. Bueno, penso que ho feia per cada cantó. Sí, sí. Per l'assumpte aquest. No, va enviar un telegrama al Pentàgon, no? Sí, enviava uns telegrames al Pentàgon i es veu que des de Cala Nieves havia de vigilar... Bueno, des de l'Escala, però... havia de vigilar els moviments que hi havia de nazis, d'alemanys, per aquí a la frontera. I segons el senyor Mercader explicava, també es veu que els alemanys entraven com a casa seva aquí. I en pla, esclar, els veia moviment per, no sé, el Port de la Selva, per Figueres... I per donar idea de lo bé que es movien els alemanys aquí i dels calés que disposaven i de tot, un dia diu que va enviar un Pentàgon, això m'ho ha explicat altra gent, un telegrama al Pentàgon que deia: han vingut 30 alemanys a dinar a Cala Nieves i s'han fotut 50 llagostes. De l'espionatge que ell feia. I després també deien, bueno, cert això, que es va comprar un barco, perquè ja va estar un moment que va veure que el porvenir d'ell era fer contrabando. Amb això es feien molts calés i va voler fer contrabando, quan estava a l'Escala. I es va comprar un quillat. No, el que és. Es va comprar un quillat. En Martinello, que era un quillat que era tot panxa. I es veu que una vegada va arribar a Gènova. Però, esclar, amb això de l'espionatge, li deien, mireu, heu de donar tants diners. Deia, un rebut, home, no es pot fer rebut, entra. El tio no semblava, no s'enviava. Això d'haver de donar calés per endavant, per això va fracassar, perquè ell això de pagar per endavant no. Però llavors ell donava l'excusa que eren els pescadors de Cadaqués, diu, me'n portava gent de Cadaqués, diu, però cony, diu, com arribava amb escucurucú, diu, ja volien tornar a Cadaqués per anar a dormir amb la dona. I així es va fer espionatge ni res. Bé, però hi ha una cosa que potser no queda reflectida, perquè doncs és un pla humà i ple d'efecte que en Valls hi ha posat, però realment l'obsessió d'en Pla, i fins a l'últim moment, era escriure. Sí, era un vici. O sigui, actualment, fins al final, i realment el signe clar que en Pla es moria va ser quan ja no va tenir ni ganes d'escriure. No? Però era un vici, és que arribaves i l'home allà escrivia constantment. I a propòsit d'aquella que he explicat, de com allò de Veneçuela, també puc explicar un altre. Un dels primers dies que hi vam anar feia aquest llibre, que ja n'ha sortit a la segona part, que són les beceroles del Mediterrani. I em va dir, què fas, senyor Pla, què escrius? Escriu un llibre sobre el Mediterrani, sap? I ara, que és el millor món, ens hem de moure mai del Mediterrani. Tot i que ara ja arribo, això, al Mediterrani, moro, diu, que em fot un fàstic, però ara sóc a Grècia. Fàstic, hi ha un fàstic positiu. I vam parlar de Grècia, i en un moment determinat es referia a una ciutat. I sí, home, vostè ho ha de saber, aquella. I no, jo deia tal, no, un altre no. I l'últim, el veu que no em sortia cap. Aquesta, Efes, ah, molt bé. I després jo vaig buscar aquella guia i realment la base documental del viatge a la treia. Una guia turística. Una guia turística, però normal i corrent, eh? De la més absoluta vulgaritat. I deia, què escriu ara? Ah, xafarderies de Palafrugell, deia. I tot eren xafarderies de Palafrugell. Bé, doncs tot això, aquest coneixement viu directe d'en Pla, que jo estic segur que molts, i en tinc constància, per quan em van anar sortint trossos al Punt Diari, han acostat la figura d'en Pla molt més que no pas, segons quin altre tipus de literatura, és el que trobareu en aquest llibre d'en Valls,
ampliat amb algunes que no eren en el punt o... No, no, és arreglat, diríem. Arreglat. Què vols dir, arreglat? Vull dir que l'han corregit, home. No ho ha censurat, s'ha corregit. S'ha corregit. I llavors hauria d'agrair a en Lluís...